Benvinguts a What the Food, el programa on ens preguntem quant de súper tenen en realitat molts superaliments. I per començar, no ens hem trencat gaire el coco. El coco. Fruita tropical que ens recorda paratges meravellosos on no ens podem permetre anar-hi de vacances. Però si Mahoma no va al coco, el coco ve a Mahoma. Perquè el millor del coco és el que porta a dins. L'oli de coco. Aquest és el secret de la bona vida. Una substància miraculosa que ho millora tot. Cabell frondós, pell elàstica, llavis molsuts, dentadura forta, les defenses i el millor. Serveix per cuinar de tot. Pots amanir, untar, fregir, fornejar... Però vigila, perquè el coco també té un costat fosc. Un coco també pot caure't al cap. Ai, perdoneu, que m'enganxeu aquí que estava mirant l'Instagram de la Gwyneth Paltrow, que estava parlant d'aquest producte, l'oli de coco, que es coneix com l'elixir màgic de Hollywood. L'oli de coco té fama perquè diuen que és bo pel cabell, per la pell, pels llavis i que té múltiples propietats de bellesa. Però també es fa servir per cuinar perquè té, diuen, moltes i moltes propietats nutricionals. La Gwyneth diu que és un superaliment. I com sempre, jo vull donar la benvinguda a la nostra nutricionista, Georgina Hernando, per saber si ella està d'acord o no està d'acord amb la Gwyneth Paltrow. Vols que et digui el que penso de lo que diuen a Instagram i a internet i tot això? Vols saber-ho? Home, clar. M'ho permets? Sí. I tant! Ai! Escolta, Georgina, jo crec que potser estem portant una mica lluny aquesta tírria contra els superaliments, perquè jo ara el que volia és agafar aquest oli de coco i posar-me al cabell. Molt bé, posa-te'l. Ja després renta-te'l, per això. Perquè això és greix pur i dur. De l'oli de coco se'n diuen moltes coses. Se'n diu que és un superaliment perquè ajuda a perdre pes. De fet, jo crec que ho podem dir ja, no? Que no hi ha cap aliment que ens aprimi, no? Cap. És dur, perquè normalment busquem solucions miraculoses, però no. Què passa? Que veiem, per exemple, la Gwyneth Paltrow, etc., que pengen aquestes receptes meravelloses amb l'oli de coco i les veiem meravelloses amb elles i fem aquesta associació de cos i producte. I què fem nosaltres? Imitem perquè volem ser com elles i realment l'oli de coco aporta calories. I a nivell de propietats, hi ha algun aliment que sigui comparable? Mireu, l'oli d'oliva. Oli d'oliva? De tota la vida. Aquest ens serveix, per exemple, per cuinar, per amanir. La seva composició nutricional és molt més interessant a nivell d'àcids grassos. Doncs per saber si realment l'oli d'oliva, en aquest cas, i l'oli de coco tenen les mateixes propietats o propietats equiparables, jo crec que és el moment de fer el qüestionari Match o Swipe. L'oli de coco té greixos cardiosaludables. I l'oli d'oliva? Sí, molt més. L'oli de coco va molt i molt bé per nodrir els cabells. L'oli d'oliva també? També. L'oli de coco ens ajuda amb el colesterol. L'oli d'oliva? Sí, més rotundament. L'oli de coco té molt i molt glamour. L'oli d'oliva també? També. Sabeu què és l'oli de coco? L'oli de coco, no. La llet de coco sí, però No, l'oli de coco no, oli de coco no, ni idea. L'oli de coco jo me'l poso al cabell. Te'l poses al cabell i funciona? Sí, funciona. I don't really like it, but I think it's healthier than both of them, than the oil and the olive oil. El fa servir vostè? No gaire, perquè el coco no m'agrada. Hola. Hola, què tal? Què tal? Doncs fem una parada aquí al Mercat de la Boqueria Olives Francesc. Imma, què teniu per aquí? Ensenya'ns coses d'olis. Doncs us ensenyo. Tenim arbequina, és la varietat de l'oliva. És un oli que no és molt fort, depèn. Si toquem un oli, per exemple, de la part de Tarragona, d'arbequina és molt més suau que de la part de Lleida. Tots els olis que tinc aquí són primeres prensades i extraccions en fred. I quan dius primera prensada, què vol dir exactament? Primera prensada és el primer prensat de l'oliva. El primer que es treu de l'oliva. Pot ser segona prensada, tercera prensada, i llavors va variant. Hi ha alguna manera de saber-ho? A tot té que anar marcat. Sí? A tot posa primera prensada, extracció mecànicament. A tots tenen que posar-ho quan és primera prensada. Perquè bàsicament
bàsicament l'oli és el suc de l'oliva, no? Clar. No hi ha més manipulació que el suc de l'oliva i ja està, no? Bueno, hi ha l'oli d'orujo i tot això, que és Sí. el que s'extreu del pinyol de l'oliva, que llavors no és oli d'oliva. Oli d'oliva verge és el que pots trobar en un supermercat. El que passa és que aquests de marques molt conegudes estan sempre barrejats amb una miqueta d'aigua. Una miqueta d'aigua. Si us fixeu, quan aneu a fregir alguna cosa, esquitxen. Sí. Quan hi ha un oli que és 100% oli d'oliva, no esquitxarà d'aquesta manera, no? Llavors el que recomanes és agafar un oli d'oliva extra verge de primera prensada, no? Això seria com el top Lo sumo. en matèria d'olis. I aquí a la Boqueria entenc que deu haver molt públic estranger que no estan acostumats a cuinar amb oli i cuinen amb mantega. Com ho veus, això de cuinar amb mantega? Cada vegada hi ha més cultura sobre l'oli i tant l'europeu com el de la banda americà demanen un oli per amanir. Per amanir tenen molt clar que té que ser un extra verge. Després de 3 generacions al Mercat de la Boqueria heu vist de tot, no? Suposo que han vingut famosos, Sí. heu vist com ha canviat també la ciutat. Quin famós ha vingut, per exemple? Bueno, d'aquí, per exemple, no sé què me'n recordi, hem tingut els Morancos, el Jorge l'hem tingut aquí a dintre la parada, amb fotos que s'ha fet amb el francès. Ens l'imaginem perfectament. Ens l'imagineu, no? Perquè els morancos sí, entrant a dintre la Entrant a parada dintre, venga, que me hago una fotito con vosotros, venga, va, venga, que pongo unas olivitas, va despatxar-se una clienta i tot, o sigui, Sí, no? que Ens encantador. quadra bastant. Doncs moltes gràcies, Imma, per compartir amb nosaltres no només tota la història d'aquests olis que tenen una pinta impressionant, sinó també la història de la teva família. Gràcies a vosaltres. Adéu. Doncs ara que ja sabem el que opina la Gwyneth Paltrow, la Georgina, el mercat i els usuaris, hem de veure què opina la butxaca sobre l'oli d'oliva i l'oli de coco. La butxaca ho té claríssim. L'oli de coco costa uns 12 euros al quilo, aproximadament, i l'oli d'oliva uns 4 més o menys, depèn de la marca i del tipus d'oli. Això què vol dir? Que si fem una batalla entre producte de proximitat i superaliment, guanya, com sempre, el producte de proximitat i a What the Food estem encantadíssims. L'oliva. Fruita mediterrània que ens recorda paratges meravellosos. Bé, on hi podem anar quan vulguem perquè són aquí al costat. I si Mahoma no hi va, doncs és per mandra, perquè vaja, és res, només una estona amb cotxe. Però el millor de l'oliva és el que porta dins. No, coi, del pinyol no, l'oli d'oliva. Aquest és el secret de la bona vida. Una substància miraculosa que ho millora tot. Prevé l'envelliment, reforça el cor, enforteix els ossos i el millor, serveix per cuinar de tot. Pots amanir, untar, fregir, fornejar... Però vigilar, perquè l'oliva... També té un costat fosc. Una oliva també pot... No, si et cau una oliva al cap no et passa res. En això també guanya l'oliva, veus? Llavors res, tot correcte. Visca l'oliva!